En el complex esportiu Les Vernedes millorem el benestar i la qualitat de vida de les persones a través de l'exercici físic. Tenim una àmplia i variada oferta per a totes les edats. Més de 150 activitats dirigides, presencials i virtuals, impartides per professionals qualificats. Spinning, body pump, pilates, gag, cursos de natació, sala de fitness amb equipament innovador, sales polivalents i piscina coberta. També instal·lacions exteriors per poder practicar esport durant tot l'any i en els mesos d'estiu. Som un centre potenciador d'un estil de vida saludable. Fer exercici físic és fonamental per mantenir una vida sana i activa. Apostem per cultivar un bon estat de salut físic i mental. L'esport és cultura. Millora la vida social. Apropa persones i col·lectius. Ajuda a superar diferències i a fomentar el diàleg. A Les Vernedes apostem per l'esport com a base per millorar la societat. El SEM Les Vernedes és un lloc per reunir-se i gaudir de l'esport. Un espai pensat per a les persones que aposten per practicar esport i fer exercici físic de la millor forma possible. Vine i gaudeix. La salut creix al SEM Les Vernedes.